l'acte d'avui aquest que poc us han convocat doncs és un acte senzill de nomenament en la línia del que hem vingut fent de dos ambaixadors, aquesta vegada dos ambaixadores, les primeres dues noies, dues persones que de sexe femení que anomenem ambaixadores d'Olot, que era un dèficit que teníem i que, per tant, el fet d'haver-les pogut contactar i que elles hagin estat doncs, aquests dies a Olot ens ha facilitat la idea de la possibilitat de poder-les anomenar ambaixadores. Jo estic a Nova York, vaig arribar a Nova York via Boston, vaig marxar per fer un màster amb una beca de Caixa i el que havia de ser un pla d'estar dos anys i tornar s'ha anat allargant ja gairebé per sempre perquè vaig conèixer el que ara és el meu marit, vam estar un temps més a Boston i després vam anar cap a Nova York, ja portem 6 anys allà vivint. Jo sóc filòsofa i vaig acabar la tesi a Boston, després vaig fer un postdoc a la Universitat de Columbia i ara estic donant classes a una universitat a una hora de Nova York que es diu Fairfield i estic allà fent filosofia. Bé, jo treballo a la National Gallery de Dinamarca, també vaig marxar fa uns 6-7 anys, vaig marxar amb un postdoc als Estats Units i d'allà vaig anar saltant d'una institució a l'altra fins que a Dinamarca em van contractar per muntar el laboratori científic de la National Gallery de Dinamarca. I allà el que faig és estudi científic d'obres d'art i de moment fa un any i mig que sóc allà i la meva intenció és un dia poder tornar si hi ha l'oportunitat. Bé, totes dues som del 1977, bé, tenim 36 anys, i la veritat és que a mi em fa il·lusió per si puc aportar alguna cosa, sobretot en el meu camp, i jo veig que a la National Gallery de Dinamarca, que comparat amb, per exemple, el Metropolitan de Nova York, que és on havia treballat abans, és un museu més petitó, tens més contacte fins i tot amb l'equip directiu, i el que m'agrada és que ens escolten dient com ho fèieu amb altres institucions això, com potenciàveu que vinguessin més visitants en el museu, que no era la meva feina, però et demanaven com ho feien i què fèieu, què trobaves interessant. Jo vaig pensar, mira, potser puc aportar sobretot coses en el meu camp, que és del que sé més, si se'm demana l'opinió, dir com ho he vist en els diferents llocs on he treballat o què crec que podria servir per la ciutat d'Olot o en els museus o en la part cultural. I la veritat és que això a mi em faria molta il·lusió. Des de la docència, que és on estic, universitària, i també el fet de viure en una ciutat tan cosmopolita com Nova York, potser hi ha algunes coses que vegi o que em cridin l'atenció que es poden servir per Olot o es poden aplicar a una escala més petitona, o si coses són total desastre allà, doncs potser val més ni intentar-ho aquí. I per altra banda, sempre, i ara ja fa molts anys que sóc allà, i em sembla que tothom que sap que sóc d'Olot i que he anat fent bastanta campanya ja de gent que vingués a visitar, que vingués a veure, que si van a Barcelona que agafin el cotxe i vinguin. I això. I també voldria dir una altra cosa, que és que em fa molta il·lusió ser ambaixadora, anomenar ambaixadora amb l'Anna, que és la meva amiga de tota la vida, i que vam començar juntes al mateix camí, vam anar a Barcelona i després més o menys hem anat marxant a fora i hem acabat aquí, i em fa molta il·lusió. Vam viure fins i tot a Nova York i el fet d'haver començat totes dues a Olot i acabar en una ciutat gran com Nova York i viure juntes allà. Recordo fins i tot quan vam muntar el meu pis, ell em va acompanyar a Ikea i jo li deia dues olotines anant a Ikea a Nova York amb una furgoneta, és que era ben bé de guió de pel·lícula. A Nova York hi ha molta activitat, especialment hi ha l'Assemblea, la divisió de Nova York de l'Assemblea Nacional Catalana, que han fet moltes activitats, ja sigui durant la marató, vam ensenyar per caminar el dia abans i amb estelades. Abans de l'11 de setembre també van fer un
donar-se la via catalana, sí. Però evidentment no podia ser l'11 de setembre a Nova York, qui es va fer abans per evitar qualsevol mena de conflicte. I sí, hi ha moltes activitats. Els diaris, el New York Times es llegeix, a vegades el Washington Post, o sigui, està a les notícies. La gent cada dia, si s'interessen per política o per què passa a Europa, sí que et pregunten, no? Sobretot si dius que ets de Barcelona o no dius soc espanyola, soc de Barcelona, és fins i tot, i després hi ha un cert interès. La pobresa té noms i cognoms. Demà hi podria haver el teu. Fes-te voluntari o fes la teva aportació a Càritas Garrotxa. Truca'ns 972 27 28 40.